Amb la clara voluntat que la situació de confinament no impedeixi a cap ciutadà o ciutadana gaudir dels actes de la Festa Major de Porqueres, l'Ajuntament d'aquest municipi i Banyoles Televisió han reforçat la col·laboració que venen duent a terme els últims anys. I és que la programació, que s'inicia aquest mateix divendres i s'allargarà durant tot el cap de setmana, adopta, obligats per les circumstàncies, el format audiovisual com a eix transversal per a tots els actes i posa en valor la comunicació digital i televisiva. L'objectiu és fer arribar la Festa Major a totes les llars del municipi, de la comarca i a gran part de la demarcació de Girona gràcies a l'emissió per televisió. L'esmorzar del Canut, l'actuació de màgia, l'exposició de flors virtual, els capgrossos de casa, els vídeos de les entitats o una rua musical seran algunes de les propostes del programa que arrencarà aquest divendres a les 7 de la tarda. Banyoles Televisió i PlastanyDigital.cat seran els encarregats de realitzar i difondre tots els continguts audiovisuals, tot alternant programes en directe amb vídeos que les diferents entitats del municipi han preparat durant el confinament. Es tracta, doncs, d'un format televisiu basat en la participació i que aprofita les noves tecnologies, com ara les realitzacions audiovisuals en directe amb xarxes 4G. Dels diferents actes en directe en destaca el concert de Germà Negre des de l'escenari del Centre Cívic, que es podrà seguir per Banyoles Televisió el diumenge a les 12 del migdia. Abans, aquest mateix divendres a les 8 del vespre, s'emet un concert a la finestra de l'artista Mariona Callís, un acte que la cantant del municipi porta fent des que va començar el confinament. Pel que fa a la diada del dissabte, els espectadors podran gaudir d'una adaptació televisiva del ja habitual homenatge a la gent gran de cada any. S'emetrà un ofici i tot seguit un vermut musical amb Morgat Morgat, tot plegat des de l'emblemàtic Espai de Cantista. El mateix dissabte es farà un brindis virtual de Festa Major a través de la televisió, on la gent podrà participar en directe mitjançant la plataforma Zoom. Ja a la tarda retransmetrà la rua musical amb comissió de festes que es farà pels carrers del municipi. Es tracta d'una rua amb dues furgonetes adaptades per l'ocasió i perquè els veïns i veïnes la puguin seguir des del balcó. A part de tota la programació en directe, s'han preparat més de 12 hores de programació especial, on destaca, entre d'altres, un documental sobre la vida de Carles Fontserè. Més enllà de l'emissió per TDT, Banyoles Televisió habilitarà l'emissió per streaming a PlastanyDigital.cat i a les mateixes xarxes socials del canal.